La Laura diu que no. La Laura diu que no. La Laura diu que no. Diu que no. Tu dius que no. Tens cap pressa. Tu dius que em tregui la disfressa. Tu jugues fort i amb experiència. Tu dius que no tens influència. I com pot ser que d'un dia per l'altre em facis falta i marxis sense més? I com pot ser que d'un dia per l'altre em facis falta i marxis sense més? Et vas passar de confiança, et vas ferir sense intencions, i ara tu em veus des de la distància com un objecte pretensiós. I com